Tau Tau Cagarrines. Conten els avis que en Tau Tau, que era pescador, vivia més amunt de Cala Montserrat. Ell era un pescador poc més, poc menys, com tots els altres. Sabia cuidar la barca, tenia les arts de pesca a punt per si s'havia de sortir a pescar en algun moment o altre. Era un bon explicador d'acudits i, a més, sabia moltes cantarelles per sortir a pescar. Però entre els seus coneguts i estimats, tothom el coneixia com en Tau Tau Tarambana. Aquell dia, en Tau Tau va fer com sempre que sortia de casa seva. Sortia amb el peu esquerre, perquè en Tau Tau, com tota la gent de mar, som gent supersticiosa. Aquell dia, en Tau Tau, només posar el peu al carrer, va notar que aquell dia seria diferent, que potser tindria bona sort, hi hauria un bon presagi de pesca i alegria a caudals. Segur seria un bon dia. I mentre baixava carrer avall, feia càbales i rumiava sobre la seva bona sort mentre saludava a la gent del cap dret. Sorprès per les similituds entre la gent, i badoc com era, en Tau Tau va fer una mala passa. Just a temps d'esquivar una tifa, una caca palplantada al mig, just esquivada, just quan l'altre peu, nyaca, se li clava enmig de la caca, d'una altra caca, d'una gran caca. En Tau Tau no s'ho pot creure, aquelles espardenyes han valgut un imperi, que diuen, i maleeix i renega, i diu, i fa, us ho podeu imaginar, els renecs que va dir en Tau Tau en aquell moment. Va fer improverbis als quatre vents, i en aquell moment, just en aquell moment, veu al mig del carrer un sant. Què vull dir un sant? L'estatueta d'un sant palplantada al mig del carrer. I quan en Tau Tau mira bé la cara d'aquella estatueta, en Tau Tau li sembla que l'estatueta, que el sant, se li està rient. I això en Tau Tau no ho pot permetre, així que, sense mirament i a la brava, descarrega l'enrabiada de la caca trepitjada contra aquella estàtua, que queda empastifada, tacada, bruta, curulla, plena de caca i cagarrina. En Tau Tau la deixa empastifada i un cop la deixa ben bruta, carrega les coses a feinejar i baixa cap a pescar. Quan arriba a la vora de la platja, nota en Tau Tau precisament un rau-rau a la panxa. Sobtat, com una punxadeta, com una pessigoleta dins la seva panxeta. Alguna cosa es remou allà dins i arriba a la platja amb un malestar creixent als baixos.
troba amb uns companys, explica la trepitjada i l'anècdota del sant mentre preparen les arts de pesca. Però de cop en Tau-Tau s'atura. Aquest rau-rau es transforma en un sobtat i imparable pet escandalós, gran com una explosió. La pudor és insofrible. Els seus companys es posen el dit al nas. Mare meva, Tau-Tau, què t'ha passat avui? I en Tau-Tau se'n va a buscar un racó perquè sembla que alguna cosa més greu i més grossa vol sortir d'allà dintre. S'amaga, busca intimitat. Ai, pobre Tau-Tau, quines cagarrines! Deien els companys d'en Tau-Tau que estaven allà pescant, que se'n reien de la pudor i de l'esclar i de l'escàndol que feia en Tau-Tau quan feia el que havia de fer. És ben bé que se'l sentia de lluny. Diuen, sobretot, que quan demanava paper encara se'l sentia cridar més fort. En Tau-Tau no pot més, plega i se'n va cap a casa i torna recargolant-se pels carrers. Ai, el camí sembla més llarg que quan ha baixat. Deu ser el mal de panxa que l'apreta. Ai, tot li costa. I els pets, ai, deixen un rastre dolent per on passa. Tomba una cantonada i en Tau-Tau es troba en el mateix lloc on hi havia el sant abans. I el sant seguia allà, ple, empastifat, brut de caca. I en aquell moment en què el sant i en Tau es miren, en Tau li ve una punxada i alguna cosa en la seva intuïció li diu que el sant té a veure alguna cosa amb el seu mal de panxa. S'ho cregui o no s'ho cregui, en Tau, com pot, se'n va cap al sant, puja una escala, s'enfila i fent giragonses, puja i el neteja de dalt a baix. No us explicaré com el va netejar, però el va deixar net com una patena. I diuen els vells del poble que quan en Tau va baixar de l'escala, just en el moment de posar el peu a terra, diuen que el mal de panxa se li va passar. I diuen també que en Tau-Tau, que des d'aquell dia es va dir Tau-Tau cagarrines, com podeu bé pensar, diuen els més vells que a sobre li va passar una desgràcia, és que els sants són com són. Just en filar cap a casa, posava proa amunt, quan en Tau-Tau, sense poder-ho evitar, va tornar a trepitjar una altra tifa. I si tot el que us he explicat fins ara és mentida, bé, mireu, també podria ser veritat. Així que, conte contat, conte acabat.